Benvinguts al tutorial per aprendre a descarregar àudio i així poder-lo tractar amb el programa Audacity. He entrat al meu Moodle, a l'apartat de 6è, i aquí teniu un enllaç que diu descarregar música i efectes a MP3. El clico i s'obre en una finestra a part. Aquesta finestra la puc continuar tenint petita, fer-la gran, d'acord? O ajusteu-la a la mida que vulgueu vosaltres, d'acord? En aquest cas ja la faré així petita. Per un altre cantó he d'obrir una pestanya i anar a YouTube. Imagineu-vos que jo he buscat un vídeo que m'interessa l'àudio d'aquest vídeo, que és el conte de la Caputxeta Vermella. Ho podeu fer amb música o ho podeu fer amb efectes, que ho veurem d'aquí una estoneta. La qüestió és que... Hi havia una vegada una nena molt bonica. Imagineu-vos que jo vull aquest àudio. El que he de fer és agafar la URL d'aquest vídeo, seleccionar-la tota, Ctrl+C per copiar-la, vaig a la finestreta que he obert per descarregar la música i el que faig és borrar aquest enllaç i posar l'enllaç Ctrl+V que acabava de copiar i convertir el vídeo. Fixeu-vos que surt aquí una miniatura del vídeo i una paraula que diu descarregar. Diu que és la Caputxeta Vermella i que dura 2 minuts. I evidentment ho descarregarà en MP3. Clico aquí i si esteu utilitzant Google Chrome com jo, ja sabeu que les descàrregues van a parar aquí baix. El que heu de fer és clicar aquí, mostrar la carpeta de descàrregues. I ja tenim aquí, clico 2 cops, l'àudio descarregat. Hi havia una vegada una nena molt bonica que sempre... I ella va... La porta està oberta. Quines... Ho veieu? Ara tanco. Evidentment, aquest arxiu jo ara podria guardar-lo allà on volgués, arrossegar-lo a l'escriptori, arrossegar-lo al Drive, arrossegar-lo en una altra carpeta, el que vulgueu. D'acord? Anem a provar de descarregar un efecte de so. Per fer això, per exemple, imagineu-vos que busqueu el so d'un tro. Val? Doncs fiqueu. En castellà o en anglès surten més sons. Per tant, us recomano que utilitzeu aquests llenguatges. Sonido, trueno, FX. FX a vegades ens ajuda a trobar millor els efectes de so. Vigileu perquè heu de vigilar la duració també d'aquests efectes de so. Evidentment, 2 hores. Megatrueno, efectes de sonido, 49 segons. Anem a provar aquest. Perfecte. Veig que és el mateix so que igual es va repetint o que va canviant una miqueta, però amb això ja em servirà, perquè amb el programa Audacity puc retallar aquest so i quedar-me només una part. Poso pausa, agafo la direcció d'aquest vídeo, Ctrl+Copy, vinc a la finestra del programa que he obert abans, borro aquesta direcció, enganxo la nova Ctrl+V i converteixo el vídeo. Surt la miniatura, dura uns minuts i descarregar. I, evidentment, és el mateix procés que abans. Mostraré en carpeta i aquí tenim l'efecte de so. Ja sabeu com descarregar música o efectes de sons des d'internet i principalment des de YouTube.